La dotzena edició del Festival Roca Foradada reobrirà la cultura de Torredembarra el 18 de juliol. Oferirà un total de 5 concerts de gèneres musicals molt variats, com el swing o la cançó d'autor. La primera actuació i la més tradicional del festival, la cantada d'Havaneres, de la mà del grup Portbó, es podrà veure en directe aquí, a TAC 12, a 11:15. És un concert que plegava moltíssima gent i també gent d'un target, doncs, que potser estan una mica més porucs a l'hora de sortir de casa, doncs, que no pateixin, qui no es pugui apropar aquí, qui no tingui entrades, qui no es pugui desplaçar fins a Port Torredembarra, per TAC 12, a la mateixa hora en què nosaltres estarem veient aquí, ho podran veure des de casa seva. Enguany, el festival aposta per un referent de l'escena musical femenina com és la Maika Balubski i dos músics catalans, Roger Mas i Ferran Palou. El festival s'ha hagut d'adaptar per les diferents condicions de seguretat sanitària per la Covid-19. Per aquest motiu, tots els concerts es faran al recinte de la Roca Foradada, al port de Torredembarra, eliminant els escenaris de Clarà i de Baix a Mar. L'objectiu és garantir un correcte control d'aforament, que estarà limitat a la meitat, a 200 entrades. Tenien menys capacitat de públic i menys possibilitats de control d'aforament. Ho farem tot aquí a l'esplanada del Pet d'Ovella, aquí a dalt al port, i a més, doncs, podem tenir el fet de tenir les entrades numerades, el fet de poder obrir abans d'hora, doncs, perquè la gent pugui entrar més esglaonadament. Les entrades estaran disponibles a partir del 2 de juliol al web torredembarra.cat per un preu general de 6 euros o d'un reduït de 5 euros per a diversos col·lectius.